Hi havia una vegada un rei que tenia 3 filles molt boniques i volia trobar un marit digne per a cadascuna d'elles. Per això, va decidir posar una prova als pretendents. Haurien de fer sonar 3 tambors màgics que només responien al cor pur i sincer. Van arribar molts pretendents al palau, prínceps, cavallers i nobles rics. Tots intentaven tocar els tambors, però no en sortia cap so. Alguns fins i tot van intentar enganyar el rei, però els tambors seguien muts. Un dia, un pastor humil, vestit amb roba senzilla i amb el cor ple de bondat, va decidir presentar-se. Quan va agafar els tambors, aquests van començar a sonar amb una melodia suau i preciosa. Tots els presents van quedar bocabadats. El rei, emocionat, va comprendre que el pastor era l'home adequat per casar-se amb la seva filla petita, ja que havia demostrat que la bondat i la puresa són més importants que les riqueses o els títols. El pastor i la princesa es van casar i van viure feliços al palau, on la música dels tambors màgics mai va deixar de sonar.